sóc el Biel i avui us ensenyaré com cuino un crep de farina d'arròs de fajol. Ara, primer de tot, per treballar a la cuina s'han de rentar les mans. Per fer la massa necessitem farina d'arròs de fajol, mel, llet d'arròs, aigua i sal. I per acompanyar nosaltres hi posarem Nutella i fruita. Thank you.